Al maig de 2020, encara en pandèmia, el grup municipal de Junts va portar una proposició a plenari que va ser aprovada per transacció, en la que sol·licitàvem que es tirés endavant un pla d'acció de suport al comerç local i de proximitat. Aquell pla, previst en aquella proposició, incloïa una sèrie de mesures, entre les quals hi havia la dels bonus consum. Una mesura, per tant, que nosaltres valorem com a positiva i que vam ser els primers en demanar. Va trigar 17 mesos a signar-se el conveni entre Barnacom i l'Ajuntament de Barcelona, un conveni que es va signar, com deia, a l'octubre del 21 i en virtut del qual l'Ajuntament de Barcelona destinava 4.040.000 euros a aquests bonus consum. Però ja en aquell moment vam advertir, vam veure i vam fer notar que en aquest conveni hi havia coses que ens grinyolaven una mica. No hi havia cap límit en l'ús individual d'aquests bonus, no hi havia cap límit en la recaptació que en podien fer els comerços, no hi havia cap criteri de distribució territorial, simplement s'anunciaven els 4 milions d'euros, es signava el conveni, es feia la foto de rigor, que això no pot faltar mai en aquest govern, i es tirava endavant el programa. Això va ser l'octubre. Al desembre, quan ja vam començar a tenir notícies com a grup municipal de que alguna cosa no estava funcionant bé, vam demanar a la Comissió d'Economia que se'ns informés, que se'ns lliurés un informe sobre el nombre de vals bescanviats per eix comercial, el nombre de vals bescanviats per barri i per districte, per mida de l'establiment i per persona. Aquesta informació no se'ns va donar en aquell moment, vam anar a la comissió de gener en la que se'ns va lliurar una memòria que no responia, com sol passar, a cap de les nostres preguntes. Vam anar també, com solem fer al llarg d'aquest mandat, a la comissió, vam demanar la informació per emparar la llei de transparència. Se'ns va contestar per part del govern municipal que no se'ns podia facilitar aquesta informació per protecció de dades. Vam anar a la Comissió de Garanties del Dret d'Accés a la Informació Pública i finalment al mes de juny aquesta Comissió de Garanties ens va dir a l'Ajuntament que se'ns havia de lliurar aquesta informació, que se'ns va lliurar al juliol. I què hem vist? Doncs que malauradament teníem raó, que un 28% d'aquests vals van ser gastats per un 5,8% dels usuaris, que una sola persona s'havia gastat entre 150 i 170 vals, però no sabem exactament quan perquè no se'ns va desagregar, només se'ns va donar en intervals de 20, però que si agafem la mitja, una sola persona va gastar 1.600 euros. Que un sol establiment de la ciutat va bescanviar 12.740 vals, que són 127.400 euros. 127.400 euros. Que si agreguem establiments de cadenes, veiem que Abacus, les perfumeries San Remo i AFNAC van acumular 790.000 euros d'aquests 4 milions. Que no són 790.000 euros de benefici, és cert, i que aquí ningú va fer res malament, però sí que són 790.000 euros de volum de venda a grans cadenes comercials de la ciutat. I disculpin, però creiem que aquesta no era la idea, creiem que aquesta no era la filosofia. Vostès van vendre, com sempre, un titular, però no van fer la feina. Aquí hi havia d'haver una pluja fina i el que hi ha hagut ha estat un màster de la picaresca. Ningú, ni tan sols la persona que s'ha gastat, que ha bescanviat, o l'establiment que ha bescanviat 12.000 vals, no ha fet res malament. Ha fet el que li permetia a l'Ajuntament. Aquí el que estem parlant és que hi ha hagut una mala planificació i una mala execució d'una mesura. Recorda molt, i si em permeten perquè estem a la Comissió d'Economia, el desastre i el fiasco del Persianes Amunt. Amb la diferència que nosaltres en aquesta mesura sí que hi crèiem i en aquella no. Però, en tot cas, això no ha funcionat i s'ha de revertir. S'ha de revertir perquè, com dèiem, nosaltres sí que hi creiem en la mesura. Ara s'ha de fer ben fet. I per això portem avui aquesta proposició per demanar que es torni a fer una edició dels bonus consum, perquè estem en un moment que també com aquell es preveu molt complicat pel comerç de proximitat, amb una crisi de consum important, i per tant demanem que es torni a fer, que es torni a fer bé, que s'incloguin mecanismes de control sobre qui gasta, quan gasta, com es gasta i on es gasta. També creiem que seria positiu que aquesta nova edició no es fes coincidir necessàriament amb el període nadalenc, sinó que es fes coincidir en períodes en què el consum baixa i que, per tant, segurament els comerços de la ciutat necessiten d'aquest extra de suport d'incentiu al consum, i també demanem que s'aprofiti aquesta ocasió per revitalitzar el marketplace. Gràcies. Gràcies, senyor.